joia com tu. Creada l'any 1999, 35 components amb una temàtica titulada Dolça Fantasia. Ens diuen que porten treballant en la disfressa com en la carrossa, tant en la disfressa com en la carrossa, des de juliol del 2019. La coreografia, la petita coreografia que ens heu fer la colla com tu, amb aquesta temàtica de dolça fantasia. Repetició, càmera lenta. Els vestits han estat confeccionats per ells, han estat doncs, dissenyats per ells i confeccionats per una modista, tot i que la decoració dels barrets sí que ho ha elaborat doncs, un dels membres d'aquest grup.